L'hoquei Bigues de Mariona Carmona i Xavier Jiménez va debutar aquest cap de setmana a la Copa Esports Penedès amb un empat a la pista de l'Esfèric Terrassa. Un partit amb una part per a cada equip i on el conjunt biguetà va ser netament superior a les terrassenques en el primer temps, aconseguint un avantatge de 2 gols. A la segona, però, el Terrassa va pressionar la sortida de la bola de l'hoquei Bigues, aconseguint capgirar la dinàmica de joc i el marcador. L'objectiu per aquest partit, evidentment, era la victòria, els 3 punts, com ens plantegem cada partit, que són 3 punts. El partit, hem tingut una primera part on hem tingut més o menys el control, sense jugar amb l'excel·lència, però n'hem dominat, hem estat allà, i una segona part on l'Esfèric ens ha vingut a buscar dalt, ens ha pressionat, ens ha costat molt tenir la bola, tenir el control, sortida de pilota. L'hoquei Bigues s'enfrontarà a Igualada, Manlleu i Vilanova en el seu grup per intentar aconseguir la classificació per les semifinals. Una Copa Esports Penedès que viurà la seva jornada decisiva amb semifinals i final el proper 26 d'octubre, precisament al pavelló municipal de Bigues i Riells. Una cita a la que no hi volen faltar les jugadores de Carmona i Jiménez. Anar posant-nos a to, evidentment també a buscar jugar a les finals perquè es juguen a casa, per tant hem de ser ambicioses i hem de buscar la final, però sobretot és posar-nos a to, buscar aquell joc, el joc que ens vagi bé, el joc que trobem que estiguem còmodes, on no patim tant en defensa, on en atac siguem nosaltres, siguem ambicioses, busquem cara a porteria, busquem tenir el control durant tot el partit, des que comenci fins que s'acabi. A falta encara d'un mes llarg per l'inici de la Hockey Lliga, l'hoquei Bigues té encara temps per posar-se a to i afrontar una temporada en la que esperen donar un pas endavant. De moment, la Copa Esports Penedès els ha de servir per mantenir el to competitiu abans de l'inici de la Lliga.